Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a aquest acte d'inauguració del màster en estudis teatrals. La persona que us parla és la degana de la Facultat de Filosofia i Lletres. I al meu costat tenim el coordinador del màster, el Jordi Gené, juntament amb la coordinadora de l'Institut del Teatre, la Rita Laxo, i la coordinadora de postgrau, que és la Bàrbara Raubert, de l'Institut del Teatre. És per mi un plaer ser avui amb vosaltres perquè crec que és l'edició número 26 o 27? 27 d'aquest màster, per tant és un màster d'èxit que hem renovat de manera profunda. Cal agrair a les persones que coordinaven abans el màster, a l'Helena Tornero de l'Institut del Teatre i al Rossent Arqués, una feina molt profunda de repensar el màster, d'intentar introduir més continguts pràctics, de posar en valor tota la creació artística com també un mitjà per a fer recerca. Això va ser una feina molt llarga, durant un any vam estar repensant els continguts d'aquest màster i ara és la primera edició en què podreu gaudir de tota aquesta reforma. El meu consell a tots els estudiants seria que estiguéssiu molt en contacte tant amb els professors de les assignatures com amb les coordinacions, per valorar les coses que us agraden, les que voldríeu canviar, etc. Perquè això ens fa avançar una mica en la titulació i ens ajuda a consolidar-la. Bé, sense afegir res més i agraint la vostra presència, passo la paraula a la Bàrbara Raubert, que us dirigirà unes paraules. Gràcies. Em sentiu? Sí. Jo també volia donar les gràcies a tot l'equip que va facilitar, permetre construir aquesta nova edició, revisió, que, com deia la Margarita, té la intenció de fer que aquest màster, que és l'únic, des de l'Institut del Teatre, aquest és l'únic màster que tenim, que és acadèmic, pròpiament acadèmic, que a més ens condueix al doctorat. Això és molt important per nosaltres perquè d'alguna manera facilita que tota la feina que es fa a nivell d'Institut del Teatre, a nivell d'arts escèniques, tingui una validació també acadèmica i per tant us encomano molt a continuar això que comenceu avui amb el Moet, que continueu fins a un doctorat possible, que ens ajudi a ser més porosos també en el que significa el fet escènic i el pensament sobre aquest fet escènic. En aquest sentit, aquí s'inicia una via que per nosaltres és molt, molt interessant i que volem animar-vos a seguir-la. Això, com deia, les gràcies a tot l'equip, que n'hi ha molt avui, l'Helena, que deixa la coordinació aquest any i sense la qual no hauríem arribat, deixa la feina molt ben feta. I també gràcies a la Rica, que des d'aquest any, la Rita Laxo, ella és doctora en arts escèniques, a més de pedagoga, coreògrafa i dramaturga. Per tant, serà un interlocutor molt bo també d'aquest camí. I segur que amb el Jordi Gené, que ja ens coneixem, faran un bon equip. I res més, només un pensament que m'ha vingut aquest matí. Just fa un parell de dies llegia una cita de Berger que deia que la traducció era un trio on a part de les dues llengües calia fer emergir allò que hi havia abans de les paraules, que de vegades és una que ve del cos, que ens anima a parlar. I pensava en aquesta porositat que és la que us deia abans, entre allò que fem i allò que pensem sobre el que hem fet. I penso que el que ens explicarà el Joan Casas, que estic molt contenta que el puguem escoltar avui, serà també un bon iniciador d'aquest camí. Sí, que molt contenta per moltes raons. Gràcies. Molt bé, doncs té la paraula Jordi Gené. No, perdó. No, volia donar sobretot la benvinguda als alumnes que heu vingut força en l'acte inaugural. Nosaltres, la Rica i jo, estarem permanentment, com hem estat fins ara, pendents de qualsevol dubte que vagi sortint. Sabem que el fet de fer-ho en dos llocs de vegades crea un cert enrenou logístic, però anem intentant resoldre aquests dubtes. Us animem a consultar la pàgina web, que és molt activa, hi ha les informacions sempre actualitzades i res, us desitjo molt bon començament de curs, però sí que voldria acabar donant les gràcies a l'Helena, que l'any passat vam estar treballant intensament amb l'últim any del màster que acabàvem i era el meu primer any com a coordinador i per introduir el nou que s'implanta ara i per tant moltes gràcies Helena
i ara amb la Rica, que hem començat fa un mes també a treballar intensament, i bueno, això, res, molt bon curs, i per qualsevol cosa ja sabeu on som. Una cosa, al final, us ho he escrit per mail, però al final de la conferència, si us podeu quedar un moment als alumnes, comentarem 4 coses, perquè ja us he enviat un correu, però les aclariríem al final. I ja està, gràcies. Presentes la conferència? Bueno, la Rica, si de cas... Bueno, sí, poques coses per afegir de part meva. Només dir potser que aquesta implantació de la pràctica com part de la recerca artística em fa molta il·lusió la confiança. Que puc agafar aquest càrrec i així també potser anar junts pensant què i com es fa. I benvinguts i benvingudes tothom i moltes gràcies per ser-hi. Perquè és important també començar amb un acte compartint una conferència. Bé, ja passem directament a l'acte central d'avui, que és la lliçó que ens donarà Joan Casas Fuster. És un honor presentar-lo aquí entre nosaltres. Ha estat molts anys professor a l'Institut del Teatre, també al màster. És escriptor, és autor de teatre, és crític, és actor, director, pintor, abans en parlàvem, però no ho vol dir gaire, però també. Però sobretot l'hem convidat avui per abordar una qüestió del teatre que és també molt important, que és la traducció teatral, i no només ens parlarà de traducció teatral, però també ens parlarà de traducció teatral, que és un aspecte molt central, especialment en un país com el nostre, en què la traducció és fonamental i part de la cultura central. Bé, ell ha traduït del grec modern, del portuguès, de l'italià, del francès, i ha col·laborat amb traductors del búlgar i del rus. A ell devem les traduccions de Chekhov, per exemple, juntament amb la Nina Brova, i no només ha traduït teatre, però les traduccions de teatre són de referència, també pel que fa a la traducció, no només ha traduït, sinó que ha reflexionat sobre la traducció en pròlegs, en moltes traduccions, ara per no equivocar-me el títol, també reivindicativament amb la seva carta del traductor literari emprenyat, és a dir, ha reflexionat sobre una feina que en el cas de la traducció al català de vegades és complicada, i bé, li cedeixo la paraula i estem molt contents que sigui aquí. Gràcies. I aleshores desmuntar-lo d'entrada ens hauria greu. Si com ja ho farem. Això funciona o ho hem engegat? Calla que no ho sé. Ara? Ara? No. Ara? Sí, ara sí. Bé. S'ha de començar pel final. Ahir jo era a Esparreguera, assistint a una de les primeres funcions d'un text que representava l'Oriol Genís, que és un actor monstruós, extraordinari, que no era un text estrictament teatral, o sí, era un text de Pier Paolo Pasolini, que formava part dels articles que va escriure durant el seu últim any de vida i que va publicar en un volum en el seu moment amb el títol general de Cartes Luteranes, Lettere Luterane. Sobre els textos de dues d'aquestes cartes que jo vaig traduir, expressament per l'espectacle, es va muntar aquest espectacle que fan només l'Oriol Genís i un violoncel·lista molt gamberro, i que és un espectacle que lamentablement no es podrà veure a Barcelona fins al mes de maig, perquè és realment extraordinari. Perquè, bé,
Començo pel final perquè m'ha passat molt últimament això de traduir per al teatre textos que en principi no estan pensats per al teatre. I això hauria de portar també a una reflexió sobre la teatralitat. I això de la teatralitat estaria vinculat amb aquests 3 conceptes que hi ha al cartell i d'altres. Pasolini per l'Oriol, per mi, va ser una sorpresa. Pasolini era un autor que ens l'estimaven molt. Jo, com a traductor, havia traduït fa bastants anys una novel·la seva, Ragazzi di Vita, que la vaig traduir com a Nois de la vida, amb una col·lecció que es deia Les millors obres de la literatura universal, en català. Fa una dècada, aproximadament, vaig col·laborar també com a traductor en una exposició que es deia Pasolini Roma, que va muntar el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i que és una exposició que va rodar entre Barcelona, París i Roma, si no recordo malament. Per aquella exposició vaig traduir molts textos, cartes, material divers, però sobretot vaig traduir un gruix relativament important de poemes, tot sovint fragmentàriament. Aquells poemes, una dècada després, m'havien de donar una sorpresa. Jo, com a lector, m'enfrontava a Pasolini, en reconec la importància, crec que és una de les veus que han pensat d'una manera més productiva al segle XX. Crec que Pasolini va ser en el seu moment una veu profètica. Els profetes no són aquells que diuen allò que passarà demà. Això són els endevins de fira. Els profetes són els que saben reconèixer el present en la seva dimensió històrica. I són els que són capaços d'advertir els altres i dir «Ep, mireu que està passant això» i que no us n'adoneu. En aquest sentit, la veu de Pasolini va ser una veu profètica, com ho va ser, per exemple, també la veu de Walter Benjamin, en un altre ordre de coses. Pasolini es va adonar que la transformació que s'estava produint a la dècada dels 60s i dels 70s a Europa i als Estats Units, en el sentit d'inaugurar el que aleshores es va anomenar la societat de consum, no era una qüestió menor ni només un grau de desenvolupament del capitalisme. Era una transformació antropològica molt profunda. Era el principi de la deshumanització total que feia que l'imperi de les mercaderies arribés a tot arreu, que tot fos mercaderia i no hi hagués res més que això, el qual dinamitava i feia inevitable inevitable en el sentit de no poder ser habitat amb H, d'habitació. Feia inevitables els espais perifèrics. Jo coneixia, era molt conscient d'aquesta importància de Pasolini. Confessaré que en tinc l'obra completa a casa en un prestatge al costat de la meva taula de treball amb l'edició de Mondadori, que són una pila de volums i una pila de milers de pàgines, perquè va treballar com un autèntic galeot, Pasolini. Va ser una cosa absolutament brutal, la capacitat de feina que va tenir. Però hi havia una cosa que no sabia. I això que havia traduït, també, m'oblidava de dir-ho, el seu manifest per un nou teatre, que és un text de l'any 1968, que jo vaig publicar per primera vegada en català a la revista de l'Institut del Teatre, Estudis Escènics, i que després s'ha publicat en una edició que va sortir l'any passat per allò que es complien 100 anys del naixement de Pasolini, una edició que va fer com a negra amb l'Institut del Teatre, amb alguns textos dramàtics de Pasolini, Orgia i Porcile, i també s'hi va incloure la meva traducció del... Vull dir amb tot això que la meva familiaritat amb Pasolini era gran i tot i així ignorava allò que era el més important. Estic seguint la mateixa estratègia que fa servir Google per aconseguir molts clics. Sabeu allò? Aquelles històries que no t'acaben d'explicar mai què és el que passa. Jo també vull obtenir molts clics vostres, molts likes.
Què era això que no sabíem de Pasolini? Bé, començaré pels poemes i acabaré per l'Oriol Genís. Amb els poemes que jo havia traduït fa 10 anys, em van convidar a fer un recital, una colla de gent de Sarrià, que des de fa molt de temps, els dijous, es troben en un bar i fan recitals de poesia o coses per l'estil. Em van convidar, vaig acceptar i vaig anar, armat amb les traduccions que jo havia fet feia una dècada, les havia revisat una mica per al cas, me n'havia donat que potser alguna revisió la mereixien, havia tocat alguna cosa. I bé, arribo allà, agafo els meus papers i començo a llegir i a dir Pasolini. I de cop passa una cosa molt estranya. De cop totes aquelles paraules es converteixen en presència, agafen una concreció absoluta. Pasolini, que és una persona profundament contradictòria i un intel·lectual molt profund, de vegades costa de llegir. De vegades tens la sensació que s'està... Però no, i Pasolini dit és una altra història. Pasolini dit sap molt bé qui interpel·la i des d'on l'interpel·la. I com que ho sap, construeix una paraula d'una enorme eficàcia física. I amb això ja estem molt a prop del teatre. Som molt a prop del teatre, però encara no hi som del tot. A les cartes luteranes, els textos que ell va anar publicant en un diari italià l'any que el van assassinar, ja hi som del tot. Hi ha un grup de cartes que tenen un personatge en comú, un personatge que es diu Gennariello. Gennariello és el diminutiu de Gennaro, i és tal com dir Nàpols, vull dir, un noi napolità s'ha de dir Gennaro, com una noia napolitana s'ha de dir Concetta, vull dir, un noiet napolità ha de ser un Gennariello i una noieta napolitana ha de ser una Concettina. Pasolini diu que vol escriure un breu tractat pedagògic i ho anuncia en les cartes que ell va publicant cada setmana en un diari. I diu que aquest breu tractat pedagògic el vol adreçar a un noi que es diu Gennariello i que ell s'inventa. I una de les primeres coses que fan els textos de Pasolini és inventar-se el personatge, dir-nos com és el Gennariello, com vol que sigui físicament, quina relació intel·lectual i sensual vol tenir ell amb aquest noi, que una cosa no nega l'altra, la sensualitat i l'intel·lecte es reforcen mútuament, es combinen. I aleshores aquí ja som del tot en el teatre, perquè la paraula d'aquelles cartes luteranes dita té el mateix efecte de presència que tenien els meus poemes en un bar de Sarrià, però a més té un interlocutor ficcional, té un interlocutor fictici, que és aquest Gennariello. Amb la qual cosa ens trobem davant d'una de les qüestions essencials del text teatral, que és el que algú ha dit la doble adreça. La veu teatral s'adreça a algú a dalt de l'escenari i s'adreça a algú des de l'escenari. Des de l'escenari la veu teatral s'adreça a l'espectador, però dalt de l'escenari la veu teatral s'adreça a algú. I aquest angle que construeix la doble adreça constitueix un dels secrets de la teatralitat. I això és el que va posar a la pràctica l'Oriol Genís, que es va posar en mans d'un director infinitament més jove que ell, podrien ser quasi bé... Pasolini va morir molt jove, per desgràcia, el van matar molt jove, molt més jove que no l'Oriol, que és de la meva quinta. Ahir, al final de la funció, ens vam abraçar i vam dir, noi, la quinta dels 50, de 1950, del segle passat, encara hem de donar molta guerra. I espero que sigui així, perquè som els joves, som el jovent que pot canviar alguna cosa en el món. Abans de fer això, amb l'Oriol Genís, havíem fet una altra cosa, que era l'Agamèmnon de Yanis Ritsos. Però amb això, si ara seguís aquest camí, seguiria exactament el camí invers del que em pertoca. Perquè el que em pertoca és anar als orígens de la meva persona com a traductor teatral.
I la meva activitat com a traductor teatral no va començar ni en italià ni en grec. Va començar en portuguès. Fa un moment m'he trobat aquí als passadissos d'aquesta casa amb el Víctor Martínez Gil, que és un excel·lent traductor del portuguès, i hem parlat de Portugal. I li he dit, mira, dic, ara la lliçó que hem de començar aquí dintre començarà en Portugal. Diu, ves, m'hauria... Bé, doncs ara ens anem a Portugal. Ens anem a l'any 1978. 1978, fa 45 anys. Fa 45 anys jo vaig traduir el primer text per al teatre. El primer text que jo traduïa per al teatre. 45 anys són uns quants anys, vull dir, me n'adono ara, no en tenia ni idea, ni de què viuria 45 anys, no. 1978, feia 4 anys que a Portugal havia passat una cosa sèria. En aquell moment en vam dir una revolució. Si més no, al final, a Portugal hi havia un règim feixista que durava més anys que el franquisme, cosa que ja té mèrits, perquè el franquisme en va durar uns quants. Però l'any 1974, el 25 d'abril del 1974, de cop l'exèrcit portuguès va sortir al carrer, però per posar-se a la disposició del poble de Portugal i restaurar la democràcia. I això va ser molt bèstia. Nosaltres, que vivíem al país del costat, no havíem ni restaurat democràcies ni hòsties. Estàvem esperant que el dictador que teníem s'acabés de morir. Els nostres amics d'altres països, sobretot els francesos, em preguntaven «Qu'est-ce que vous faites que ne tuez pas votre Franco? Què feu que no mateu el vostre Franco?» Collons, algun ja ho ha provat, però no és tan senzill. Ells ho deien com si per ells fos una cosa bufar i fer ampolles, no? Vull dir, ells ja ho haurien fet. Ells no van tenir mai Napoleó i si el van tenir van considerar que era una gran cosa i que era el salvador d'Europa. Com sabeu, Napoleó va ser el primer salvador d'Europa, el segon va ser Hitler. No és... Un dia ho explico. Vull dir que els francesos de vegades val més que callin, però... Nosaltres estàvem vivint una dictadura encara i de cop el país del costat es troben en aquesta situació. Els que fèiem teatre en aquell moment juràvem i perjuràvem en nom d'un únic sant que el teníem a l'altar de les nostres conviccions teatrals, que era Sant Bertolt Brecht. Brecht era allò que calia fer en teatre. Teníem ni puta idea qui era Brecht, perquè l'havien rebut, a més, a través d'unes traduccions argentines de qualitat, diríem que dubtosa, però bé, era el material que coneixíem els que no sabíem alemany, com era el meu cas. Aquestes dues coses combinades, la santificació absoluta de Brecht i la revolució a Portugal, van fer que una companyia amb la que jo estava, que s'havia acabat de professionalitzar aquell any de 1978, gràcies a que la benemèrita institució de la Caixa estava pagant un circuit de teatre per escoles, per escolars, ens plantegéssim la conveniència potser de tenir algun text per a un públic infantil juvenil. Però, esclar, no podia ser qualsevol text. Si podia ser un text beneït per l'Església brechtiana, millor, no? I a Europa hi havia una revista que no era de l'Alemanya de l'Est, de l'Alemanya comunista, sinó que era de l'Alemanya de l'Oest, que es deia Theater Heute, que era brechtiana fins al moll de l'os. I si Theater Heute santificava alguna cosa, doncs allò vol dir que anava a missa brechtiana. I vet aquí que Theater Heute va publicar una traducció d'un text infantil i juvenil portuguès. Collons, això deu ser interessant. Però, clar, en alemany tampoc ho podíem entendre, només veiem que era allà, i vam anar a buscar el text portuguès. Aquest text es deia Les històries de Hakim, i era com una mena de conte de les 1001 nits que havia escrit un senyor que es deia Norberto Ávila.
que a més va tenir un càrrec d'una certa responsabilitat en la gestió cultural del teatre durant els primers anys de la Revolució. Vaig anar a conèixer aquest Norberto Ávila, vivia en un piset de Benfica molt modest. Em va dir, és que fa molts anys que faig una revista, vaig sortir d'allà, com em passa quan vinc aquí a la Universitat Autònoma, carregat de papers, de les revistes i les publicacions del senyor Norberto Ávila, i vaig traduir el text de les històries de Hakim del portuguès, que era un idioma que no havia après mai, el català, que era un idioma en el qual fins als 18 anys era analfabet. Perquè la meva generació ho té, això. Nosaltres no vam aprendre el català a l'escola. Jo no... El català el sabia gràcies a que una tieta meva em baixava les novel·les d'en Josep Maria Folch i Torres, que més val que no vulgueu saber qui era, però això em permetia llegir en català. I entre els 18 i els 20 anys, gràcies a algun benemèrit escriptor, vaig aprendre uns rudiments de gramàtica, de sintaxi i d'ortografia de la meva pròpia llengua. Uns rudiments rudimentaris. He de confessar que ara, gairebé 50 anys després, o més de 50 anys després, encara m'equivoco accentuant alguna paraula plana. No ho digueu a ningú. Però és veritat, me'n refio molt del corrector de Google i aleshores soluciono. Tinc un problema visceral amb les paraules planes, no sé què em passa. Aquesta va ser la qüestió. Vam traduir, per tant, aquell text d'un idioma que no coneixia a un idioma que dominava malament. Segurament no va ser una gran traducció, hi ha motius per pensar-ho. Hi ha motius per pensar que no va ser una gran traducció, però sí que em va descobrir un espai que jo desconeixia i que era aquest estrany espai que s'obre entre les llengües quan et poses a fer aquesta activitat que és traduir. Us he d'explicar un vici personal meu, em fa molta vergonya de confessar-lo, però ho he de fer, perquè té a veure amb tot això. A veure, jo intel·lectualment tinc el que en podríem dir complex de Don Joan. Sabeu, el Don Joan... Don Joan era un senyor que no li agradaven les senyores. A Don Joan les dones no li interessaven. L'única cosa que li interessava a Don Joan era veure que les podia seduir. Més enllà d'això, el seu interès s'havia acabat. Fins i tot hi ha un corrent crític important que considera que Don Joan probablement era gai. Cosa que és perfectament plausible, que diríem Pla. Pot ser. A mi intel·lectualment em passa això. Veureu, jo soc un nen de poble, jo soc d'Hospitalet de Llobregat, jo no havia pensat mai que volia estudiar ciències i vaig començar a vincular-me amb el món de l'art per diverses raons. Aleshores, m'importava molt demostrar que ho podia fer, que podia fer determinades coses. I aleshores, un cop havia demostrat que les podia fer, deixaven d'interessar-me, com el Don Joan les senyores. És a dir, l'any 1979 em vaig presentar a un premi literari en català, el vaig guanyar. Bé, durant 20 anys no vaig escriure res més. L'any 85 em vaig presentar un premi de poesia, amb les primeres coses que feia de poesia, el vaig guanyar. Vaig trigar la tira a publicar alguna altra cosa de poesia. I així podem anar fent. Podem anar descobrint coses que jo... L'única cosa... Sempre he dit que he tingut la covardia, perquè és un problema de covardia, de no ser capaç de convertir els savoir-faire, els know-how, en un ofici. Jo en tenia prou en demostrar-me a mi mateix i demostrar-li al món que era capaç de fer una cosa, però després es necessita la valentia i la humilitat de l'ofici. L'únic ofici al qual m'he dedicat amb una mica d'humilitat i un cert coratge és el de traduir. Me n'adono ara, que fa 45 anys que ho faig. Aquí sí que no hi ha hagut Don Joan ni Tutia. Aquí és una cosa que m'ha anat conquerint progressivament. Abans era la Bàrbara, crec, que parlava d'aquest territori que hi ha abans de la parla. Jo vull llegir dues coses. Una que és una
novetat absoluta, perquè és un fragment d'un llibre que estic escrivint i que probablement acabaré a final d'any, però aquest fragment ve al cas. Perdoneu, no acostumo a llegir mai res, es nota, oi? Però a vegades convé fer-ho. Diu, revisant una traducció que he fet, em fascina el descobriment del ritme de la prosa. Un ritme que he construït jo mentre traduïa, però que descobreixo tot just ara quan llegeixo. Allò que us deia de Pasolini, per exemple. I això em permet d'ajustar i de modificar qüestions menors en benefici del ritme, que és tant com dir del sentit. Perquè, com deia Henri Mechonic, que era un teòric ara no, el ritme és l'organització del sentit en el discurs. I el treball del traductor no es realitza només en el pla del lèxic, de la sintaxi i de la fraseologia, sinó, sobretot, a nivell del ritme. Úrsula K. Le Guin declara la seva fascinació com a lectora quan descobreix el ritme en Dickens, en Tolkien o en Virginia Woolf. Tolkien devia escoltar allò que escrivia, diu. Però ella, que ha reflexionat molt sobre els ritmes accentuals de l'anglès, que troba tirades iàmbiques en la prosa de Dickens, aquell home que omplia teatres de gent que el volien escoltar llegint les seves novel·les, observa també que els ritmes vigorosos i característics de les frases de Virginia Woolf són, sens dubte i exclusivament, propis de la prosa. Diria que no fa servir mai cap compàs regular i, tanmateix, el ritme és allà vigorós, perceptible, necessari, organitzant el sentit en el discurs, construint aquell nivell sobre el qual hem de treballar els traductors per poc que haguem après alguna cosa del nostre ofici. Els traductors treballem sempre en aquest pla, ho sapiguem o no. I més val saber-ho, més val ser-ne conscient, i més val saber que el ritme no és un afegitó al text, sinó que en constitueix la columna vertebral. I que el ritme no és només una qüestió musical, de pauses o d'accents o de repetició de temes, sinó que és justament l'organització del sentit en el moviment de la llengua. Perquè la llengua és moviment. I per això ara potser no em puc estar gaire més quiet i m'hauré d'aixecar, però encara us volia llegir una altra cosa que va al cas amb la mateixa història. Això és de Julio Cortázar, de les classes de literatura que va fer a Berkeley l'any 1980. Hi ha una cosa... Ell no parla del ritme, o si ho fa, parla sobretot de la musicalitat. Perquè busca una paraula per dir una cosa que no sap ben bé com dir-la, i en diu musicalitat. Y aleshores parla, diu, las grandes pulsaciones de la sangre, de la carne y de la naturaleza pasan por encima y por debajo de la inteligencia y no hay ningún control lógico que pueda detenerlas. Cuando el traductor no ha recibido eso, no ha sido capaz de poner en otro idioma un equivalente a esa pulsación, a esa música, tengo la impresión de que el cuento se viene al suelo. Y es muy difícil explicarlo a ciertos traductores porque se quedan asombrados. Dicen, sí, pero está bien traducido. Tú dijiste eso. Aquí dice exactamente lo mismo. Sí, es exactamente lo mismo, pero le falta algo. Es exactamente lo mismo en el plano de la prosa, como transmisión de un mensaje, pero le falta esa aura, esa luz, este sonido profundo, que no es un sonido auditivo, sino un sonido interior, que viene con ciertas maneras de escribir prosa en español. Hi ha també una enorme dificultat per dir una cosa que veus que existeix, però que no saps ben bé què és. Henri Mechonic, que va ser un poeta, un lingüista, un teòric, i un teòric de la traducció, en deia el ritme. I va dedicar gairebé no sé quants volums d'una obra, que és també molt extensa, a intentar agafar aquesta mosca per la cua. Tot i que se li escapava constantment. Però el concepte és clar, l'organització del sentit en el discurs. La llengua no és una successió
de coses separables, de paraules o de sintagmes o de frases o de... No, la paraula és un contínum, la parla és un contínum, el llenguatge és un contínum, i aquest contínum és un contínum en moviment, com els rius, com qualsevol dels continus que es belluguen. I aquest contínum en moviment és organitzat per alguna cosa, si funciona. Si funciona com a portador de sentit. De vegades no funciona perquè el ritme no hi és i aleshores s'engarbuixa i no hi ha qui collons entengui el que diu el seu interlocutor. Però si el ritme com a organització del sentit en el moviment de la llengua funciona, aleshores allò s'entén. A mi m'hauria anat molt bé saber això l'any 78, quan vaig tenir la descaradura de traduir aquell text del portuguès. Però no ho sabia. I de fet, ara que tinc 73 anys, tot just començo a saber-ho. Mira, mai no és tard, no? Sempre és bo aprendre alguna cosa. Deia Goethe a les seves converses amb Beckerman, quan ja en tenia 82, crec, que ell tot just estava acabant d'aprendre a llegir. I no era una botada, no era. Era veritat, era estrictament veritat. Llegir és una activitat que no n'acabem d'aprendre mai, perquè justament és la nostra relació amb el rastre escrit d'aquesta naturalesa en moviment que és el llenguatge, i això no es dona amb tanta facilitat. També Goethe ho va anar aprenent amb el temps. I als 82 anys començava a tenir la impressió que potser en sabia. Jo no sé si seré viu als 82 anys, per tant, de moment als 73 us dic que traduir, i molt particularment traduir per al teatre, és descobrir que allò que tradueixes és el ritme, i que el ritme té a veure amb alguna cosa que existeix abans del llenguatge. I aquí m'agafo el que deia la Bàrbara. Què és això que existeix abans del llenguatge? Ara canvio de micro, Si és que el sé encendre. Hi ha algun moment que s'ha de posar verd, això. Per què no s'hi posa? Ara s'hi ha posat. Sí? Bé, aviam. Sabeu què passa també? Que tinc aquesta cama que fa una mica l'índio i si estic massa estona assegut acabo coix. De debò que se sent, això? La primera llengua meva va ser el portuguès. La primera llengua com a traductor. L'ofici de traduir et descobreix que et situes en un espai que és diferent, que és un espai que està entremig de les llengües, que no és pròpiament l'espai de cap llengua. Quan has après l'ofici de traduir, tu, com a traductor, pots veure que una traducció d'una llengua que ignores és bona o és dolenta. Perquè en aquest espai que hi ha entre les llengües, tu has après a bellugar-t'hi. Tu pots treballar, com és el meu cas, com a col·laborador en les traduccions d'una llengua que desconeixes, en determinades condicions, és clar. Jo he col·laborat en traduccions del rus perquè la persona amb la que he treballat, la Nina Abrova, és una persona amb la que tenim una amistat de 30 anys. Una bona part d'aquesta amistat, la Nina Abrova és una senyora que va néixer a Moscou, que és més moscovita que el Kremlin, però que la primera vegada que va venir a Barcelona va venir a examinar-se del nivell C de català i els que l'examinaven li van fer treure el passaport perquè no s'ho creien. No, tia, tu ets de Vic. No, que sóc de Moscou. Que sóc de Moscou. Amb ella puc treballar. Durant anys vam treballar, per exemple, traduint Txékhov. Ella treballava una escena a casa seva, l'endemà ens trobàvem, aleshores ella em dictava l'escena tal com ella la pensava en català i jo escrivia el que em sortia dels pebrots. És a dir, no el que ella em deia, sinó allò que em semblava que m'havia de dir. I aleshores després, entre tots dos, ho corregíem per veure que la cosa no se n'anés massa. Aquesta manera de treballar és lenta. No sé si ha produït una gran traducció,
però el que us puc assegurar és que ha produït una gran amistat. Una amistat que fa 30 anys que dura. Perquè amb Chekhov ens van passar 5 anys fent això, no? I això va ser el ciment i la fonamentació d'una llarguíssima amistat. I jo podia aportar en alguna cosa perquè sé a on se situa el traductor. La meva primera llengua va ser el portuguès, la segona va ser el francès. Aquesta era més normal perquè és la llengua que jo havia après al batxillerat. És clar que el professor que m'havia ensenyat francès al batxillerat era un professor d'àrab a la universitat, que de francès en sabia una mica. Però, per exemple, no sabia que els infinitius acabats en IR, l'R final és muda. O no ho és, ja no me'n recordo, partir no és muda, justament es pronuncia. I jo no la pronunciava, jo deia partir. I va ser molt de temps després, en un alberg de joves a la illa de la Bartolassa, a Avinyó, on una senyoreta que portaven mitges negres trencades a l'alçada dels genolls, que permetien intuir unes cames molt interessants, em va ensenyar, entre altres coses, que jo no deia bé els infinitius en IR, no? No és de les coses més interessants que vaig aprendre d'aquesta senyoreta, però aquesta no me l'havia ensenyat el meu mestre, aquesta me la va ensenyar a la França. I gràcies a la França vaig poder tenir un cert coneixement operatiu d'aquesta llengua que figurava que havia estudiat al batxillerat. Almenys ens ho havia pogut ensenyar ara, perquè allò, collons, que d'això en sabia. Però no, ens va ensenyar francès. Amb el francès, per això, la meva relació com a traductor ha sigut sempre extravagant. Extravagant. Va començar amb encàrrecs. I jo crec que sempre s'ha mogut a nivell d'encàrrecs. O gairebé sempre. Hi ha hagut molt poques vegades que un text dramàtic francès m'hagi motivat de la manera que em motiva Pasolini, per exemple, o de la manera que em motiva Yanni Ritsos. Se l'agafen una mica en paper de fumar, els francesos. Hi ha alguna cosa que els hi ha fet mal. Hi ha alguna cosa que els hi ha fet mal. Segurament, ells tenien un gran idioma, els francesos, al segle XVI. Només heu de llegir els assajos de Montaigne. Si llegiu els assajos de Montaigne, trobeu un idioma perfectament madur i apte per qualsevol cosa. El problema és que després del segle XVI ve el XVII i el XVIII. Llavors els francesos, per una banda, es convencen que són la gran llengua europea de cultura i s'ho creuen, i a més introdueixen en l'idioma una mena de merda que de vegades en diuen la petite musique, que després, que és com allò, quan trepitges una merda amb la sola de la sabata i no hi ha manera de treure-te-la per més que d'allò, i esclar, i això engabanya i entrebanca. Això és una bona part de la dramaturgia contemporània de la segona meitat del segle XX a França, començant de l'últim terç, no? Vull dir, de Coltés. És interessant perquè aconsegueix treure's de sobre aquesta caspa. Però és molt caspós el francès, és molt caspós. I quan algú lluita contra aquesta caspa, la cultura l'agafa amb reticència. Marguerite Duras, per exemple. Marguerite Duras, que és una cosa esplendorosa, absolutament sensacional. Quan vaig complir 70 anys, no sé quan va ser, un aniversari últim de... No sé, quan vaig complir uns anys d'aquests d'edat provecta, em vaig fer un regal d'aniversari a mi mateix, que és traduir un text de la senyora Duras que es diu La maladie de la mort. I ho vaig enviar a una pila de coneixences i amistats amb l'esperança que algú s'adonés de la necessitat absoluta de posar en escena aquest text. Bé, doncs no m'ha contestat ningú. Encara estic esperant que algú em digui alguna cosa sobre aquest text extraordinari i que està reclamant escenari a crits. Perquè la senyora Duras, una de les coses que va aprendre ja de grandeta, és que això de la petita música... Jo encara me'n recordo, la primera vegada que vaig tenir tractes com a traductor amb la senyora Duras va ser amb un text que es diu Moderato Cantabile, que el vaig traduir per l'editorial Edassa
quan el director literari era el poeta Francesc Parcerisses. I quan jo li entregava la traducció, el Francesc se la llegia i em deia però vols dir, és que això sintàcticament és incorrecte. Dic, sí, però és la sintaxi de la teva, no és la sintaxi del francès. I és aquesta la que ha de ser el seu ritme, diria ara. Ara parlaria de ritme i segurament entendria més coses de les que em van passar amb la Duran. Però durant molt de temps la meva relació amb el francès com a llengua de traductor ha estat la de l'encàrrec. Rares vegades m'he trobat amb aquesta situació amb la que em trobo, per exemple, amb els textos de la Marguerite Duras. Després va venir l'italià. L'italià va venir a conseqüència d'un viatge, o un parell de viatges a Itàlia. Jo tampoc sabia patata d'italià, o almenys això em pensava. Llegia revistes en italià, llegia llibres en italià, perquè costa poc de llegir en italià. Quan ets un parlant d'una llengua romànica i en coneixes alguna altra, no és complicat llegir en italià. Però a principis dels anys 80 em van convidar a uns viatges professionals a Itàlia i jo deia, bé, accepto, però no parlo l'italià. Vam tenir un sopar fantàstic a Turí amb uns amics, amb una hosteria que estava a l'altra banda del Po, a l'Oltre Po, amb un cuiner obès, gay, esplendorós, que ens va fer un àpat llarg i prim, ens va treure totes les mostres del que tenia a la cuina i després va sortir, perquè ens volia conèixer, diu, i us vull tocar. Perquè la gent només la comences a conèixer quan la toques, cosa que és una gran veritat. I aquell senyor va sortir a tocar-nos i ens va tocar. Ens va tocar. A mi aquell toc encara el porto jo clavat aquí. Al llarg d'aquell sopar jo vaig aprendre italià. No, és veritat. I acabava de passar alguna cosa políticament rellevant. Em penso que el Partit Comunista havia perdut l'alcaldia de Nàpols. Nàpols, precisament. I això a tots els meus amics els semblava importantíssim. Jo tenia una necessitat absoluta d'intervenir en aquella conversa. I esclar, ho vaig fer. Amb l'ajuda de dues ampolles d'un vi que a l'etiqueta deia que era el vi que havien begut els elefants d'Anníbal després de travessar els Alps. Quan un s'imagina una trompa d'elefant, però en el sentit d'una autèntica trompa d'elefant, la cosa té el seu interès. I a partir d'allà em vaig atrevir, perquè què passa amb aquestes capbussades que fas amb una llengua? Que et capbusses directament en el seu moviment, et capbusses directament en el seu ritme i potser et falten elements de coneixement gramatical o de coneixement lèxic, però aquests ja vindran. Ja hi ets a dintre. Ja hi ets a dintre. I tot allò que s'hi va afegint et construeix un coneixement de la llengua. Home, jo m'he atrevit a anar a fer això que estic fent aquí amb un curs de doctorat a la Sapienza, a Roma, i no m'han apedregat. Vull fer-ho en italià, o amb alguna cosa que vagament s'hi assemblava. La quarta llengua va ser el grec, i aquesta va arribar molt més tard. Però fixeu-vos que les llengües t'arriben a la vida en un moment donat i per alguna raó, i d'alguna manera. El grec va arribar molt tard i de rebot. La història de com va arribar el grec a la meva vida mereixeria una explicació llarga, però sé que vaig una mica pillat de temps. Als anys 80 jo col·laborava com a dramaturg amb una companyia teatral del País Basc que es deia Geroa. Geroa em van encarregar un treball a partir de l'Antígona de Sòfocles. I jo els hi vaig dir el que pensava aleshores de l'Antígona i el que he pensat sempre, i és que Antígona és un personatge insuportable. No l'aguanto. Antígona és un personatge orgullós, altiu, que afortunadament té una germana petita que es diu Ismena, que té una virtut humaníssima, que sembla que Antígona no la té. Ismena té por. La por és un sentiment que s'ha inventat en els animals i que els humans, gràcies a Déu, hem heretat, i que és el fonament de l'instint de supervivència.
La por, per tant, és humaníssima. Vèncer la por encara és més humà. I això és el que fa Ismena a la tragèdia de Sòfocles. La seva germana no té por des del principi. Tot i que Creont ha dit que si enterren el germà incideixen en pena de mort, Antígona no té por i enterra el germà. Però la segona vegada que ho va fer, la germana diu jo t'acompanyo. I aleshores Antígona, des de l'alçada de la seva enorme arrogància, diu no nena, ara no. Ho havies d'haver fet abans, això. Penso que no ho diu així, ben bé, que els versos de Sòfocles tenen un altre to, però la idea és aquesta. I és clar, aquell treball que vam fer amb els bascos es basava en la germana petita. Va ser el principi d'un treball de coneixement intern de Sòfocles que acabaria portant a unes traduccions de Sòfocles que també ens hem atrevit a perpetrar en Feliu Formosa i un servidor en un volum que ha editat Editorial Coma Negra, on les 7 tragèdies de Sòfocles estan traduïdes en unes versions en vers, en català, 4 per un Feliu Formosa i 3 per un servidor de vostès. Jo venia d'aquella experiència amb els bascos i de fer un treball sobre la germana petita. Per què? Perquè la germana petita sobreviu. I els que sobreviuen són els portadors de les històries. Els portadors, els que poden parlar de les grans catàstrofes, són els que han sobreviscut a les grans catàstrofes. Els morts són un testimoni mut. En podem visitar les tombes, podem recordar com han mort, però són morts. Els supervivents ens poden parlar d'allò que ha passat. I en Sòfocles coincideixen dues menes de supervivents. Ismena, que sobreviu segurament gràcies a la seva por, la qual cosa des del meu punt de vista no és cap demèrit, i Tirèsies. Tirèsies, l'endeví, que és un personatge que veiem aparèixer al llarg de la mitologia tràgica a través de diversos esdeveniments que estan separats per segles, probablement. Tirèsies és un personatge que té una relació molt peculiar amb el temps. No és immortal, però tampoc és mortal del tot. A més, ha sigut dona, que és una cosa que li ha donat un coneixement de la vida bastant interessant. Però aquesta parella Tirèsies-Ismena era la que a mi m'interessava. I sobre aquests dos personatges es va basar aquell treball dramatúrgic que vam fer. Aquell treball es va fer en una situació política determinada. Al País Basc hi havia la violència d'ETA i la contraviolència de l'Estat. Hi havia molta mala maror al carrer, però en aquell precís moment s'estaven fent el primer intent d'unes converses de pau que es van fer a Alger. Mentre es van durar aquestes converses de pau, hi va haver un espai de tranquil·litat on es va inserir aquest treball dramatúrgic que, a més, volia reflexionar sobre aquest fet. Volia reflexionar sobre el fet que estan els 7 contra Tebes i Antígona de la guerra entre germans i sobre el fet de com se surt d'una guerra fratricida. Quan vam acabar vam estrenar i una setmana després de l'estrena ETA va posar una bomba en una caserna a Saragossa, una caserna de la Guàrdia Civil, que va ser el primer atemptat on van morir criatures. Les converses s'havien trencat, la situació tornava a ser extremadament difícil i en aquestes circumstàncies el protagonista del nostre espectacle va dir jo no surto a escena. Jo no surto a escena. En aquest país, deia, va dir literalment, primer t'assenyalen amb el dit i després et poden assenyalar amb una pistola. I jo no surto a escena. I va penjar l'espectacle. Vam intentar fer una suplència amb una setmana de temps, no va sortir bé, i l'espectacle es va morir allà. És un espectacle que a mi, tot aquest procés em va marcar molt profundament. I aleshores vet aquí, que això és com un conte de fades, vet aquí que molt de temps després jo em començo a fascinar per Grècia com a país, viatjo un dia a Monemvasia, que és aquella població del Peloponès que els venecians, els italians, anomenaven Malvasia, que és un nom de vi, que és més interessant, potser,
i que és la ciutat on va néixer un grandíssim poeta grec del segle XX, que és Iannis Ritsos. Als carrers d'aquell poble de Monemvasia, a les botigues de souvenirs, encara es venien plaquets amb textos de Ritsos. Ara no passa. Ara hi ha botigues de souvenirs, però no hi ha plaquets de Ritsos, ni de ningú. I una d'aquestes plaquets, un d'aquests textos es deia Ismene. Jo no sabia grec, però sabia llegir en majúscules Ismini o Ismene, si la eta la pronunciem etacista o itacista. Ismini o Ismene. I collons, un poeta que diuen que és comunista i que s'interessa per la germana petita. En general, aquests poetes de combat s'interessen per la germana gran, que és la que planta cara a l'autoritat. Collons, aquí tenim el que va fer Bertolt Brecht a partir de la traducció de Hölderlin, no? I a més que un text que jo el coneixia molt bé, perquè n'havien fet una versió a Saragossa que va omplir teatres. Què passa aquí? Què és això? Jo aquest poeta l'he de conèixer. I me'n vaig anar a l'Escola d'Idiomes de Drassanes, a Barcelona. Me'n vaig anar a veure la Clarice Kandami, que és la professora de grec, i li vaig dir, Clari, vinc a estudiar grec. Diu, per què? Dic, perquè vull traduir Ritsos. Tenia 50 anys, devia pensar, està sonat aquest personatge, no? Sí, estava sonat, però vaig aprendre grec i vaig acabar traduint Ritsos. El grec que jo tinc com a llengua de traductor no és un grec gaire ric. Com a lector, per exemple, llegeixo potser amb més facilitat una pàgina en anglès, que és una llengua que com a traductor no la tinc, que no una pàgina en grec modern. Però tinc prou coneixement de grec modern com per parlar amb la gent del carrer de temes intranscendents, com per demanar un bon dinar o barallar-me amb el director d'un hotel, i per conèixer, diguéssim, l'estructura, la columna vertebral de l'idioma. I a mi em passava que, jo dic, vostè pot traduir Ritsos, jo crec que he traduït Ritsos bastant bé, però no hauria pogut traduir els altres grans poetes grecs del segle XX, que són Elitis, Odisseas, Elitis o Yorgos Seferis. Jo no puc traduir ni Seferis ni Elitis. I tornaré a la Bàrbara. Perquè jo veig què diuen Seferis i Elitis, però no sé què volen dir. El voler dir... Hauríem de pensar que a la llengua existeix aquesta conjunció de dos verbs, de voler i de dir, que existeix en diverses llengües romàniques, en castellà també, querer decir. Aquesta conjunció d'aquests dos verbs és molt interessant. D'entrada, quan algú ens afirma alguna cosa que no veiem amb claredat, li diem, vols dir? I l'altre potser diu, ho dic, no? Però vols dir? A mi em passa que Ritsos sé què vol dir, i per això ho puc traduir. Puc traduir el que diu perquè sé el que vol dir. I el que vol dir està a sota, està abans. Es mou en aquest territori anterior a la llengua, que és un territori que genera precisament el ritme de les llengües. Bé, com a traductor has de saber que aquest territori existeix. Algun dia l'has de descobrir. Si arribes a fer-te vell com jo i arribes a descobrir que allò que et tocava aprendre del teu ofici és que traduir és sempre traduir el ritme i que el ritme de les llengües es basa en alguna cosa que és anterior a les llengües mateixes, aleshores has après els fonaments del teu ofici. Els fonaments que et permeten, per exemple, traduir teatre, i em penso que ho deixarem aquí perquè no vull adormir el personal. Moltes gràcies. Perdonareu que no m'hagi tret el barret. Havies pensat que ja que tenim el Joan Casas aquí... Jo estic a la vostra disposició. Ai! Això, que si teniu preguntes sobre el que sigui, ho hem parlat així, que preguntem el que ens vagi de preguntar.
Hem reservat una estona per això, no sé si teniu... M'acosto més a tu, perdona. Perquè sí, sóc una mica sol. Vas comentar això, que eren dos autors francesos que tenien una forma d'escriure personal, molt personal, i que sortia justament d'aquesta petit místic, no?, que comentaves. I res, aprofito per preguntar-te si hi ha més autors, quins autors són més... Sí, clar. Que també m'ha de traduir-ho, Celina se situa en un altre territori, un territori obert gairebé de la intersecció. Sí, Celina. Ara jo no hi veig possibilitats teatrals amb Celina. Celina que és tan indignant perquè els pamflets antisemites de Celina són directament vomitius. És un prosista extraordinari i de lectura obligada. Com tots els bons autors, de cara als traductors, és un autor directament intraduïble. Per tant, és imprescindible traduir-lo. Celina, potser. Entre els dramaturgs ho han provat més, crec jo. Parlava abans de Coltés. Ara no em surt el nom de l'altre. Jo era quasi esperava que vingués la pluja. Això ho he traduït jo també. Sí, de Jean Lagars. Lagars també se situa en un territori de la llengua molt interessant, molt productiu. Però jo, per exemple, no fa gaire va morir, lamentablement, perquè era bastant jove encara, el director del Teatre du Radot de Le Mans, a França. El Teatre du Radot era un teatre que ocupava una antiga fàbrica en una ciutat que jo només coneixia perquè s'hi feien les 24 hores d'automobilisme, fins aleshores. Va venir aquí a Barcelona amb un espectacle fa 20 anys o una cosa així, o 30, que es deia Jeu de Faust, Joc de Faust. El van fer al Teatre Romea. En l'intermedi, 3/4 parts del teatre va marxar. Vam quedar una quarta part de supervivents. Van marxar perquè no sentien què deien. És que no deien res. Perquè l'altra possibilitat és, si perds la confiança en la teva llengua com a instrument de teatralitat, és prescindir-ne. En bona mesura, aquest autor, aquest director del Teatre du Radot, que ara no me'n surt el nom, jo ara estic en una fase on els noms els oblido, on m'oblido el foc encès, són les... I demano excuses, de vegades busques un nom i no em surt. I em surt el Teatre du Radot i em sortirà el nom del director, una hora o altra. Si no et refies de les possibilitats dramatúrgiques de la teva llengua, escolta, prescindeix-ne. I treballa amb altres coses, treballa amb el murmuri, treballa amb la presència corporal, treballa amb la il·luminació. Jo deia que durant uns anys el Teatre du Radot et feia una feina i te la feia gratis, somiava per tu. O sigui, tu te n'anaves a veure el Teatre du Radot, et relaxaves i et trobaves una pila de gent que somiaven per tu. Quin regal més extraordinari et pot fer un teatraire que aquest. Ara, és clar, no. És com... Jo ara tinc una neta, ara vinc d'estar 3 setmanes d'avi a temps complet, i la meva neta ha descobert uns dibuixos animats o una plastelina animada que ja havia descobert la generació de la meva filla, que crec que eren uns suïssos que van fer una sèrie que es deia Pingu, un pingüí, fet amb animació d'aquesta de plastelina.
Si ho podeu trobar, busqueu, és sensacional el Pingu. No? Els pingüins de Pingu parlen en pingüí. Parlen en pingüí. I escolta, la meva neta, que parla en català i en anglès, entén el pingüí perfectament. Vull dir que de vegades, quan les llengües no et donen les cartes correctes, jo penso que el francès ha acabat... Perquè el francès està ressuscitant el boulevard. No s'ha perdut mai. En boulevard es poden fer grans coses de teatre. Vull dir, Yasmina Ressa és una autora de boulevardière, però és una autora interessant. El Luis Manuel Schmitt és un autor de boulevard, és un autor molt interessant. Aquest del pare, que no... Estic traduint una comèdia seva, això té més delicte, encara, vull dir, estic traduint una comèdia seva i no recordo el nom. Doncs són autors de boulevard, vull dir, autors que poden estar en teatres d'explotació comercial, adreçar-se a un gran públic, i aleshores han de fer servir les eines bàsiques de l'idioma codificades per una cultura tremendament burgesa i estirada. Això té un marc de possibilitats important, però també unes limitacions importants. I és molt interessant, a mi com a traductor m'apassiona situar-te en l'espai dels que trenquen amb aquesta. Clar, a mi, fixa't tu, amb això dels encàrrecs, em van encarregar de traduir ja en català una edició d'una selecció de textos de les memòries del duc de Saint-Simon. La selecció la va fer en Pere Gimferrer i la traducció la vaig fer. Saint-Simon és la crònica de les interioritats de la cort de Versalles. I estem en el moment de plenitud d'aquesta llengua. Almenys Saint-Simon té l'avantatge que com que explica interioritats i marranades, explica, per exemple, les conseqüències bastant pestilents que tenia el fet que Versalles no tingués exposats, no tingués vàters, cosa que feia, per exemple, que els darreres de les portes que hi havia, els passadissos del palau, es convertissin en uns amagatalls, o que una senyora, això també ho explica el duc de Saint-Simon, una senyora que tenia problemes d'incontinència dels esfínters, procurava anar sense roba interior i aleshores, vull dir, s'aixecava de la taula on estava dinant amb el rei sol, i per allà em passava a deixar una rastellera de... Aquestes coses al país del cacaculopedopí se'ns encanten. Però Saint-Simon està en el cim d'aquesta codificació del francès com un idioma atusum delfini, i els delfini del rei sol va resultar ser la gran burgesia francesa. I aquí doncs tenim un problema. Soc vostre, va, més coses. O no, no sé. Jo veu que s'hi va quedar. I després vau fer un estat al port del segle. Joan, espera, ja t'he fet una pregunta. No, el problema és sempre el del Francesc Parcerisses, que diu que aquí això no funciona. Clar, ja pot trencar el francès o l'italià o el Pasolini o el que vulguis. Si després tu segueixes aquell trencament, clar, l'editor diu, collons, això no... Quin català és això? Ara m'hi trobaré aquest problema. Ara mateix m'hi trobaré. Perquè he acabat de traduir l'última novel·la del Niccolò Amaniti. Amaniti és un novel·lista italià que segurament és dels més premiats de la seva generació. Feia 8 anys que no publicava cap novel·la. Jo em penso que n'he traduït 4 o 5 de novel·les d'ell. Però amb la que m'ha tocat ara m'he trobat amb una gran sorpresa. Perquè opta per, des de la figura del narrador fins als personatges, a fer-los parlar amb un idioma molt propi de l'alta burgesia romana. Heu vist aquesta pel·lícula que es diu La gran bellesa? Doncs aquest univers que es mou en els cercles de poder romans, que és un idioma tremendament contaminat per l'anglès, tremendament contaminat per altres llengües,
els diccionaris italians accepten aquesta contaminació amb una gran naturalitat, cosa que aquí ens costaria més. Però Amaniti ha optat en aquesta novel·la, que fa un retrat satíric d'una suposada dona d'un primer ministre, exmodel, dona més guapa del món, etc., d'un primer ministre d'esquerres, o això que s'han convertit a Itàlia a les esquerres, dic a Itàlia per dir alguna cosa, i al mateix temps el primer territori on planteja aquest problema és el de la llengua. Aleshores escriu en una llengua hipercontaminada, està plena d'anglicismes, plena de gal·licismes, plena de coses amb una altra llengua, sense cap marca, sense cursiva, vull dir, tot entra en rodona com l'italià. I al mateix temps, per altra banda, escriu un italià molt exigent, d'una gran precisió en l'ús de les paraules, molt tensat, amb una metaforització molt passada de voltes. I què has de fer? En un altre moment, en català, l'editor m'hauria dit i ara veurem què em diu. Jo, abans d'entregar l'original, he escrit 2 cartes als editors dient, compte, que ve això. Vull dir que, honestament, en aquesta novel·la, el que s'ha de fer és situar-se en el mateix territori que se situa l'autor. És a dir, jo farciré el català dels anglicismes que hi ha en italià, no posaré ni una sola cursiva i, a més de propina, hi afegiré uns quants italianismes, perquè la traducció ho exigirà. I veurem aquí què és el que passarà. Jo crec que ara això és possible. En una altra època hauria parlat com el Francesc, que se sentia imbuït d'una responsabilitat, que li deia, escolta, però potser que... Va fer el pròleg, però és molt normatiu, justament, per l'època. Sí. Bé, no, però és que el Pere IV també va fer el Pigmalió, que és, com a experiment de traducció, un experiment molt interessant. Feliu i jo som germans, no amics, som germans. Som germans des de fa 41 anys. És el meu germà gran, d'aquests germans que et tries. Hi ha una família que te la tries a la vida, no? Jo el Feliu me'l vaig triar com a germà perquè és fill únic com jo, i no sap conduir com jo. Ja està. L'altre no m'importa, és un poeta de 3 al quart. Però teníem aquí uns trets en comú que hem anat cuidant tota la vida. Està fotut el Feliu. Està fotut. Viu en una residència a Igualada, però està treballant com un condemnat. Ahir em va enviar un llibre seu que l'ha acabat ara i una traducció de Leal Celars Caixula, que l'any passat havia publicat El meu piano blau, que va sortir a Des i Ara, i ara s'ha posat Bueno, escolta, Feliu, para! Però no para. Aquest és un senyor que té 89 anyets, està a la flor de l'edat, i té la desgràcia d'estar en una residència de gent gran, on el panorama humà no és encoratjador. Quan tu tens... El Feliu té moltes dificultats físiques, però té una memòria... Aquestes coses que em passen a mi, al Feliu no li passa. Té una memòria que funciona perfectíssimament i una consciència d'haver de completar encara la seva carrera, diguéssim, intel·lectual i artística, que es fa difícilment compatible amb aquest tipus de vida. En fi, li donaré records vostres. La diferència substancial que hi ha entre un encàrrec i una tria personal d'un autor o d'una obra
quina diries que és? Perquè en tots dos casos es tracta d'alguna manera d'un repte, però és un repte molt diferent. Una cosa és que el triïs tu i l'altra és que te'l vinguin donat. A veure, amb un encàrrec t'has de creure la importància del que t'encarreguen, perquè si no hi creus... I tot sovint a la pràctica et costa de creure-hi, no? La tria personal, en el meu cas, sempre ha anat en el sentit d'interrogar-me sobre la naturalesa de la teatralitat, sobre què és allò que fa que un material sigui teatral. Que és una interrogació que m'ha portat moltes vegades a textos, en principi no pensats per al teatre, com els poemes, certs poemes, els poemes de la quarta dimensió de Rizos, com les cartes luteranes de Pasolini, com un autor portuguès que m'interessa molt, que és Herberto Helder, que és un poeta açorià que té dos textos, només 2 llibres en prosa, que jo crec que són material de teatre escrits, però he de convèncer la gent, costa molt de convèncer la gent que aquell material és material de teatre. Vaig celebrar els experiments que va fer en francès, aquell Premi Nobel xinès que es va dir Gao Xingjian, que després tothom l'ha oblidat molt, que era un escriptor xinès exiliat a París i que feia també unes aiguades amb tinta xinesa molt interessants. I a mi el que va provar d'escriure per al teatre m'ha semblat molt interessant. Per mi va ser una experiència gairebé mística conèixer a un escriptor sicilià, que ja no és viu, que és Franco Scaldati. De Franco Scaldati em vaig arribar a publicar un text a la revista de l'Institut del Teatre. Crec que Franco Scaldati és un dels autors dramàtics més singulars que ha produït l'últim quart del segle XX, però és un perfecte desconegut. I juga amb el Palermità del barri de la Calça, que ara en Calça, i després juga amb unes complicitats molt pròximes, molt gairebé veïnals. Jo vaig tenir la sort de poder veure una representació d'Ulls, que és el text que jo li havia traduït, Occhi, a la Universitat de Catanzaro. M'hi van convidar i vaig anar i vaig tenir la gran fortuna de poder... Ara la Valentina Valentini està editant... Sí, ha publicat un primer volum, però vull dir, encara no està tot publicat. Està en curs de publicació, crec. Em sembla que és tota l'obra. Jo no sé si ja l'ha treta tota. Jo penso que encara en queda, però potser m'equivoco, Potser m'equivoco. A mi personalment m'interessen textos que es troben en un altre territori. De vegades l'encàrrec coincideix amb aquests gustos. Per exemple, quan l'Albert Arribas m'ha encarregat un parell de vegades de traduir textos de Dimitris Dimitriadis, que és un autor grec que viu a París, allà m'he trobat amb un material que sí, que aquell material m'interessa. Hi ha un text de Dimitris Dimitriadis que vaig traduir jo, que es diu Moro com a país, que per desgràcia es va veure amb una funció única a la sala Tallers, al Nacional, quan és un text que mereixeria haver format part d'una temporada, entre altres coses perquè l'actriu estava sensacional. Però, bueno, coses que passen. Hi ha vegades que els encàrrecs coincideixen amb els teus interessos. Per exemple, Pasolini ha estat una cosa a mig camí de l'encàrrec i de trobar-nos, el Mia Parcerisa, l'Oriol, el Genís i jo, en un territori que ens interessava a tots. I aleshores aquí sí passen coses que són interessants. Però jo continuo acceptant els encàrrecs encara que no... Florian Zeller, l'autor aquest del Pare, que és una cosa que va fer una pel·lícula amb l'Anthony Hopkins i que se'n va fer aquí la peça teatral que és anterior, la va muntar aquest actor que ho diu amb tot el... El Pou. És un excel·lent actor, però no m'agrada la seva actitud com a actor. Crec que és un actor displicent. Crec que és un actor que és bo i sap que ho és. D'entrada això és un problema, o pot ser un problema, i que el que li dona als espectadors és una mica de dir, mira, jo ho puc fer millor, si vull. Però amb això ja en tens prou, no? Jo el sento així, el Pou, sempre ho he sentit així.
I penses, bueno, sí, no és veritat, això que fas està molt bé, però fill de puta, no. Bueno, en fi, el Pou va apuntar també el pare. El Florian Zeller seria, l'autor del pare, seria un altre exemple d'aquesta dramatúrgia francesa que porta altre cop al Boulevard. I a mi m'ha tocat de traduir una de les comèdies més boulevarderes del Florian Zeller per al Teatre Acadèmic, i ara estic en ella. L'estic enllestint i no sóc feliç. És un territori en el que no m'hi sento de gust. Dic de disfrutar com un animal amb Pasolini i ara patiré amb el Florian Zeller, però bueno. Vull dir que jo soc com que tota la vida m'ha semblat que si m'oferien feina havia de dir que sí. Perquè, mira, són els meus estalvis. Jo tinc una pensió que em permet viure amb decència, però els estalvis, el que em permet anar-me'n a Grècia o donar un cop de mà als meus fills, em ve d'aquí, i aleshores si m'ofereixen una feina l'agafo. No hi ha res com ser fill de mecànic, tu. En fi, si no... Què? Ens en podem anar a dinar? Doncs que tingueu un bon màster.